La NASA alerta que la forma i l'estat del delta ja no estan controlats pel riu, sinó per les onades del mar. L'estudi mostra una fotografia del satèl·lit Landsat 5 del 1984 i una segona del Landsat 8 del 2021. I s'hi pot comprovar com l'erosió de l'illa triangular a la desembocadura del riu Ebre, prop de riu Mar, a Deltebre, s'ha retirat diversos centenars de metres. Segons la NASA, avui en dia la forma i l'estat del delta ja no estan controlats pel riu, sinó per les onades del mar a causa del canvi climàtic. I amb l'augment del nivell del mar, amb les tempestes més freqüents i intenses, aquestes onades es fan més grans, fet que porta a un retrocés més gran de la costa. La NASA recorda que el govern espanyol va anunciar recentment un pla de comprar terres per crear una zona d'amortiment. I si s'adopta el pla, la compra constituiria la compra més gran de terres a Europa fins ara a causa del canvi climàtic.